La 18a mostra de teatre Valldoreig arriba a la seva fi i per posar punt i final, qui millor que la companyia de casa, el grup de teatre Espiral, que avui posa en escena l'obra Fes de Federico per mi. Encantadora de parlar que té. És que sóc una... Mai no ho hauria endevinat. Escrita per Jan Jacobs i ambientada a Buenos Aires entre el 1945 i el 1949, narra un fragment de la vida de l'actriu Margarita Xirgu, mentre aquesta representa La casa de Bernard Alba, de Federico García Lorca. Doncs perquè ella entenia molt bé la homosexualitat d'en Federico García Lorca i en aquí ella té un noiet que l'ajuda, que fa de Federico per ella. L'escenografia compta amb dibuixos i fotografies de Federico García Lorca i també amb un altar, perquè Xirgu, l'actriu, era molt religiosa. Bona resposta del públic davant d'aquesta última representació. Algú repetint el que ja he fet. La imitació és la forma més alta d'adulació, doña Margarita. Ell no l'ha vista mai fer, germa, senyora. Estava magnífica. Cada nit em feia sanglotar. No t'agradava gens l'obra. Cada nit em deies almenys dos cops que la detestaves. Sí, és veritat. Fins que els feixistes van decidir que també la detestaven. Llavors a mi em va encantar. Si us plau, senyora Margarita. I després dels aplaudiments, satisfacció. La directora de la companyia de teatre Espiral, Trini Escriuela, feia una valoració positiva de la mostra. Hem tingut obres i grups d'un alt nivell, la gent ha sortit molt contenta, hem tingut la sala plena sempre, i bé, estic molt contenta, perquè al cap de 18 anys, de 18 mostres, doncs ja... La gent ja ve sola. Ja. Des del 16 d'octubre i durant 5 diumenges hi ha hagut teatre al Casal de Cultura de Valldoreig i han participat, a més del grup de casa, tres companyies que avui, dia de cloenda, han rebut un diploma per la seva participació. Ara, després de 5 setmanes intenses de teatre, toca descansar. A partir del mes de febrer, però, torna al Teatre Valldoreig amb la mostra continuada.